Hola a tots i a totes, parapandèmics! Soc Jordiet i avui farem una manualitat. El parajoc. Avui farem una camiseta personalitzada. A més, ara que ve el bon temps, podrem traure tots al carrer les nostres camisetes personalitzades. Ningú en tindrà una igual que la vostra. Per començar, vos presentarem els materials que anem a utilitzar. Ja veureu com són senzills i, sobretot, que la majoria els podem tenir a casa. Una camiseta vella, una planxa de cartró, ceres de colors, una maquineta per fer punta, recipients buits per a la borumballa de les ceres de colors, paper per fer la plantilla, tisores, paper vegetal o de forn i una planxa de planxar roba. Estos són els passos que seguirem. El primer que hem de fer és crear la nostra plantilla. Quan més gran la creem, més fàcil serà de retallar després. Per exemple, jo he creat aquesta, amb el coronavirus ahí darrere, ben tapaet per a que no es veja. I també he fet aquesta que posa el nom dels parapandèmics. Ja sabeu, podeu dibuixar-la o imprimir-la. Una volta amb el dibuix, hem de tallar amb tisores i amb molta cura els espais que volem que apareguen en color a la camiseta. Si veieu que no podeu, li demaneu ajuda a un adult. És hora de traure punta a les ceres de colors. Agafem la maquineta i anem traient punta a les ceres i depositant la borumballa per colors en recipients. Ja estem a punt de personalitzar i donar-li color a la nostra camiseta. Per això fiquem el cartró dins de la camiseta. Ara col·loquem la plantilla al lloc de la camiseta que volem personalitzar. Amb molta cura, posem la borumballa de colors en els espais de la plantilla que hem retallat. Una volta col·locats els colors, posem damunt el paper vegetal o de forn. En el següent pas, necessitareu l'ajuda d'un adult, perquè pot ser que siga perillós. Amb la planxa ben calenta, desfem la borumballa de colors planxant per damunt del paper vegetal. Abans que endurisca, hem de llevar la plantilla de damunt de la camiseta, perquè si s'endurix, els colors es quedaran enganxats a la plantilla. Ara deixem que s'acabe d'endurir i així tindrem ja la camiseta feta. Però jo vaig a posar-li el dibuix del coronavirus en esta part d'ací baix. Mireu que xula ha quedat al final. Aquesta camiseta li la regalaré a Marieta. Inclús la podem llevar en la llevadora, perquè els colors no se n'aniran. Espero que us hagi agradat i també espero veure-vos des del balcó amb la vostra camiseta personalitzada. Jo ja me'n vaig. Fins la pròxima!